Aquest divendres 22 d'abril arriba un dels concerts més especials i més macos de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat. Es tracta del concert de Sant Jordi i enguany també hi haurà un homenatge al poeta Gabriel Ferrater. Per explicar-nos més detalls d'aquest concert, avui a la contraportada ens acompanya el seu director, el director de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, Josep Ferrer, benvingut. Gràcies. Ho estava dient, és un dels concerts més macos que feu des de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat. Tots són preciosos, però aquest, el de Sant Jordi, sempre és especial. Bé, aquest del Sant Jordi el portem fent de fa més de 20 anys, eh? Vull dir, des que es va fer el Teatre Auditori, que els altres concerts s'han fet, a vegades sí, a vegades no, però aquest sempre l'han fet, sempre. És un clàssic, ja. És un clàssic, fa molta il·lusió, música catalana, molt bé, tot molt bé. Què ens heu preparat per a aquest concert de Sant Jordi 2022? Mira, nosaltres en aquest concert volíem fer dues coses. Volíem fer el concert de Sant Jordi, per tant, volem posar música catalana, perquè ens agrada molt, perquè la gent es pensa que fas música catalana perquè toca. No, no, és que música fantàstica. I després també volíem fer un homenatge al Gabriel Ferrater. Llavors, d'alguna manera, aquest concert és un concert de contrastos, amb el que la primera part és més música simfònica del segle XX, sempre dins l'època en què va viure Ferrater, del 1922-1972, i la segona part hi entrem més pròpiament amb el nostre petit homenatge. Com serà aquest homenatge? No sé si ens pots desvetllar alguna cosa, perquè clar, que Gabriel Ferrater va ser poeta. Sí, mira, nosaltres, després de llegir les poesies del Ferrater, en vista que la innovació que ell representa en el món de la lletra, en el món de la poesia, de la literatura, aquesta innovació que d'alguna manera fa escola i que influencia molts altres escriptors, amb música també passa. És a dir, que simultàniament amb la seva vida també hi havia compositors que d'alguna manera feien el mateix però amb la mateixa esperit innovador, però amb música. Llavors han buscat dos compositors realment trencadors, que són Art Popart i el Honegger. Són compositors que d'alguna manera que es podem classificar com de música contemporània, que és música més és diferent, s'escapa del romanticisme del segle XIX, i llavors hem volgut fer aquest paral·lelisme entre l'estètica musical innovadora de l'època i amb la innovació del Ferrater. Llavors, fem dues obres. La primera d'Art Popart és un concert per dos violins i orquestra, que és una música molt original, molt, que impressiona perquè és diferent, és una forma d'escriure molt diferent, amb dues solistes, que són dues joves catalanes, que en aquest moment estan treballant i visquent una a Alemanya i l'altra a Holanda, que són la Sara Covarsi i la Xènia Gojo, i elles dues estan aquí. Aquí les tenim. Són dues molt joves i molt bones violinistes, són estupendes, i aquestes faran de solista amb aquesta peça, que serà com una espècie de... La gent dirà, ostres, què és això? No havíem sentit mai una cosa igual, és música molt diferent. I després tenim la segona peça, el compositor Honegger, que és un compositor deixeble de Schoenberg, que és una escola que en deia el dodecafonisme, que també és molt original, molt diferent, que s'escapa de les tonalitats habituals del segle XIX. I amb aquesta peça hem posat tres petites poesies del Ferrater amb el Joan Berlanga, que serà el rapsoda. Llavors hem fet una combinació, és una petita secció que dura 9 minuts, me sembla, o 10, i aquí hi ha la música, i dintre la música, en el moment que la música baixa, llavors entra la paraula, amb unes paraules del Ferrater, llavors és tota una espècie de combinació entre la paraula i la música. Nosaltres som músics i per tant el nostre homenatge havia de ser sempre amb el que sabem fer o el que sabem fer millor, que és la música. Llavors amb el Joan doncs hem buscat aquestes poesies que combinin bé amb la música que hem escollit. A mi sembla veu del Joan, sí. El Joan és un actor aquí de Sant Cugat, sí, que molta gent el coneixerà, sí, Berlanga, el Joan Berlanga, sí. Més té una veu, sí, també molt coneguda. Molt coneguda, molt coneguda. Llavors després, com que això és una cosa molt...
molt intensa, molt expressiva, però no és festiva per acabar un concert, allà tothom somrient, és una cosa molt, molt bonica, però de molta concentració. Acabem el concert pensant que el personatge, el Gabriel Ferrater, no només era un bon escriptor, sinó que també li agradava la festa, li agradava passar-s'ho bé, li agradava les relacions socials i tot això. Aleshores han buscat una obra característica dels anys 20, una mica com el Xavier Cugat, diguem, no? Aquest tipus de música de cabaret, o de moderna, o de ball, no? De sala de ball, el que se sentia als anys 20, i després el que se sentia als anys 70, quan va néixer o quan va morir. Llavors també hi ha un contrast, no? Als anys 20 ha fet una peça d'un compositor català que es deia, que es feia dir Demon, Demon Orquestra, que triomfava molt per França, però que era català, es deia Llorenç Torres Nin, vull dir que era de Menorca, però clar, el nom comercial era el Demon, i que surt als llibres d'història del món del jazz, vull dir que era un personatge important, i han fet un arranjament, el Salvador Bruton, que és molt amic de l'orquestra, ha fet un arranjament per poder-ho tocar amb orquestra, i després al final, als anys 70, quina és la música que se sentia a la ràdio? Doncs la música dels Beatles. Llavors al final fem una pinzellada de la música dels Beatles. O sigui, és un concert que de fet, és una bogeria de concert, perquè és un concert que amb aquest fil dels... Normalment un concert es busca un estil concret, i aquí fem el contrari, busquem el contrast, busquem amb el lligam del Ferrater de l'any 22 i l'any 72, doncs hem buscat una petita història amb el que creiem que el públic s'ho passarà molt bé. I abans hi ha aquesta primera part, sí, que és aquesta música catalana del segle XX, vull dir, sí, que aquesta part, que és la que sempre feu pels concerts de Sant Jordi, sí, es manté. Això també és important, perquè aquesta part hi ha tres peces. La primera és d'un compositor que és Manel Oltra, que va morir fa molt poc, fa 3 o 4 anys, i va néixer el 22, va morir als 90 i pico d'anys, i aquesta és una obra, un poema sinfònic molt bonic, que agradarà moltíssim, molt poc conegut. La segona peça és la sardana Juny, instrumentada per orquestra. Aquesta sardana precisament es va estrenar l'any que va néixer el Ferrater, el 1922, i va ser una sardana que ha sigut emblemàtica en la música catalana, fins al punt que va arribar a ser una de les que optaven a ser l'himne nacional de Catalunya. Hi havia l'Emigrant, hi havia aquesta sardana, hi havia el Cant dels Ocells, al final va guanyar el Cant dels Ocells, diguem, es va imposar. Però és una sardana absolutament coneguda, que tothom al sentir-la dirà, ostres, és aquesta, no? I amb una instrumentació molt ben feta d'Enric Casals, que és el germà del Pau Casals, que va fer, vull dir, una obra fantàstica. I per acabar, una sorpresa, que no és tan sorpresa, però que per molta gent ho és, i és que un dels grans compositors del segle XX, que és el Benjamin Britten, anglès, però dic un dels grans perquè és un dels grans del tot mundial, vull dir que l'obra de Britten és impressionant. Doncs resulta que quan era jove va venir a un congrés de, no sé què, de música a Barcelona, als anys 30 i escaig, i allà va assistir a una representació de ballet català. Llavors es va quedar com impressionant, no?, de la música, perquè les músiques populars dels diferents països sempre són, jo què sé, un acordeón, un instrument solista, una pandereta amb un contrabaix i una... En canvi, una cobla, a veure, si ens ho pensem bé, no hi ha cap país del món que, com a popular, tingui una formació tan rica i tan plena com una cobla, i amb músiques tan variades com les que tenim aquí. Llavors es va quedar com una mica com a sobtat, va prendre uns apunts. Amb aquesta ballet català hi havia també el Pagli Joan, o sigui, ballant el Pagli Joan, entre altres coses, la dansa de Sant Cugat, i ell, el Benjamin Britten, si parla de Benjamin Britten, va prendre uns apunts amb un amic seu que també era compositor, i allí mateix, tenien temps, a l'hotel on estaven a Montjuïc, van fer un esquema per una obra sinfònica amb aquelles melodies que havien sentit. I quan van tornar a Anglaterra, allà, al cap d'un any i escaig, va sortir aquesta obra. O sigui, hi ha una obra de Benjamin Britten que es diu Montjuïc, que surt el tema de Pagli Joan d'aquí a Sant Cugat. Que es va estrenar a Londres. Es va estrenar a Londres, clar. I aquí es va estrenar molts anys més tard, perquè llavors ja començava el franquisme, etc. I aquí ja el català ja no interessava tant, no? O no deixaven que interessés. I aquesta obra, que és una petita joia, que sí que és coneguda per alguns, però per molta gent no, ens fa molta il·lusió poder-la interpretar precisament aquí, no? Perquè és música sinfònica, música de molta qualitat, música amb què l'orquestra s'ho passa molt bé, perquè tothom actua, tothom entra, tothom surt, hi ha molts colors, hi ha molts ritmes, però és sobre música popular catalana, sobre dansa,
i a més a més feta per un compositor de la categoria de Britten, vull dir que tot això serà la primera part. Sobre aquesta obra Montjuïc, que és el que ha explicat el Llop, és molt interessant, sí. Si voleu també aprofundir una mica més, en el número d'abril de la revista Sant Cugat Magazine, Flora Puntós, que és la presidenta de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, fa un article on explica també aquesta obra Montjuïc, i estic segura que els agradarà moltíssim, perquè, com molt bé ha dit el Josep, molta gent no coneix que hi ha aquesta obra Montjuïc, on hi ha el Pagal i Joan, que va ser estrenada a Londres i que aquí, a la nostra terra, no va arribar fins anys molt més tard. Sí, sí, sí. Un article que heu de veure a la revista Sant Cugat Magazine i, lògicament, si ho voleu veure en directe, què millor que anar a aquest concert de l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat d'aquest divendres 22 d'abril al Teatre Auditori. Ho dèiem, és un concert amb molts contrastos. Sí. Què representa per una orquestra i per un director fer un concert amb tanta varietat? Sí. Per una orquestra no deixa de ser una dificultat afegida. O sigui, una orquestra és més fàcil. Anem a fer la novena sinfonia de Beethoven, que és una obra, un compositor, que té una durada, que amb una obra ja ho fas tot un concert, perquè té una durada d'una hora i quart de música, per tant, et concentres, hi ha un estil, hi ha una forma de tocar, una forma de passar l'arc, una forma d'articular els instruments de vent, i quan entres amb l'estil del Beethoven, ja tot té una lògica, no? Fer un programa d'aquests variats, com aquest, que és una bogeria de variació, perquè hi ha des de música dels Beatles, música dodecafònica, i després hi ha música sinfònica una mica a l'estil de més, el que la gent coneix com a gran música sinfònica, amb tots els colors orquestals. Això és un esforç addicional pel músic i també pel director, perquè has de canviar completament de mentalitat. És a dir, quan estàs tocant, jo que sé, Montjuïc, doncs passen moltes coses, un tema entra, surt, colors diferents, etc. Quan estàs tocant art vocal, per exemple, és una precisió matemàtica, és una precisió que no es presta aquest romanticisme, és una cosa molt mesurada, molt planos que van pujant, planos sonors, és una cosa diferent. Llavors has de tocar diferent, has de dirigir diferent i ha de sonar diferent. El que no pot ser és que soni tot igual, vull dir, i això és un esforç, però és un esforç que també interessa, perquè els músics, igual que el públic, no només estem per tocar, sinó també per aprendre i per descobrir obres noves, i el fet de fer repertoris amb innovacions, amb coses que no s'han tocat mai o molt poc, també és un repte i també és una alegria poder descobrir coses que no sabies que existien. Ostres, aquesta música és fantàstica, no? Vull dir, una nova manera d'escriure música, i en aquest sentit és difícil, però és interessant, i estem molt contents perquè estan anant molt bé els assajos. Els músics, curiosament, quan hi ha una cosa que és molt difícil, jo sempre dic que nosaltres toquem molt bé el que és molt difícil, el que és molt fàcil no el toquem bé, perquè quan és molt difícil la gent diu, ostres, tu, toquem això, i llavors tothom s'hi posa, hi ha una il·lusió i una actitud molt, molt positiva perquè la gent li agrada l'ofici aquest de músic, li agrada treballar, i llavors funciona. Si és una cosa que s'ha tocat sempre, que tothom sap de memòria, llavors ja una mica vas una mica amb desgana, no amb desgana, però una mica ja a fer l'ofici, diguem-ne, no? En canvi, una cosa nova sempre és molt motivador. Un repte. És un repte i és motivador, sí. Doncs ja ho saben, ja el concert de Sant Jordi de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat arriba aquest divendres 22 d'abril a les 8 del vespre al Teatre Auditori, amb aquestes músiques catalanes del segle XX, amb aquest Montjuïc, aquesta obra que parlàvem, i aquesta segona part d'homenatge a Gabriel Ferrater, i el concert acabarà amb música així de festa, com ha de ser, per celebrar la Diada de Catalunya. Josep, has dit que els assajos estan anant molt bé? Sí, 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 sí. Tot a punt ja? Tot a punt. Demà al matí fem el assaig general al teatre per veure les posicions i tot això, i a la tarda el gran concert. Doncs Josep Ferrer, director de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, moltíssimes gràcies. Serà tot un èxit aquest concert. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.